El Lleida Esportiu no va poder passar ahir de l'empat a 0 davant l'Olímpic de Xàtiva en un partit en què novament va ser superior al seu rival. Els blaus, que encadenen 8 jornades seguides sense perdre, cauen dels llocs de play-off pel gol a Beraix, però es mantenen a 7 punts dels dos primers classificats i a només un del tercer. Una de les bones notícies d'avui és que Pau Bosch, que va acabar lesionat, no tindrà problemes per estar a punt per jugar el dissabte a València. Pau Bosch ja no ha participat aquest dilluns en la primera sessió de la setmana del Lleida Esportiu de recuperació per als titulars ahir. La jornada de descans de demà anirà bé, doncs, per acabar de recuperar el futbolista de Fondarella, que contra l'Olímpic es va fer mal al cinquè metatarsià del peu. Els problemes no són greus i tot apunta a que aquesta mateixa setmana estarà a disposició de Toni Seligrà. Jo vaig anar, quan vaig sortir d'aquí, fem una placa i bueno, la placa va descartar fissura o trencament. El metge de Lleida, Perpetuo, em va dir que era contusió amb hematoma i bueno, això em va tranquil·litzar a mi i ara suposo que a vosaltres també. I bueno, la intenció per mi, si puc, és dimecres ja entrar en el grup i si no, pues, a mínim que pugui, jo dissabte avui ja està clar. La plantilla s'ha entrenat avui amb la sensació que ahir va sumar un punt, però que realment en va deixar escapar dos. Un dia després del partit, el vestidor segueix frustrat per no haver pogut aconseguir la victòria. Bueno, la ràbia segueix dins, però com ja vaig comentar ahir, doncs, ara hem d'oblidar i hem de pensar en el València B. Tenim que mirar els errors que vam cometre i els acerts, doncs, per deixar de cometre'ls o per continuar fent-los, els acerts en aquest cas. I jo crec que bueno, vam fer molt bon partit, vam passar per sobre del rival, jo crec, aquí a casa, com la majoria de partits, i sí que és una llàstima el 0-0, però bueno, ara toca València més talla i la victòria fora doncs, faria bo aquest empat. El partit al camp del València-Mestalla es jugarà el proper dissabte a les 6. L'objectiu, abans de jugar amb el Betis a la Copa, serà fer bo l'empat d'ahir. Empat sense gols en un partit que va enfrontar dos dels equips més en forma de la categoria. Els blaus acumulaven 7 jornades sense perdre, mentre que l'Olímpic n'encadenava 5. Dos equips que destaquen per la seva fortalesa defensiva, un fet que es va notar en una primera mitja hora sense aproximacions a les àrees. El que no va faltar va ser tensió i petites picabaralles provocades per un Olímpic que va venir al camp d'esports disposat a endurir el joc. Fins a les acaballes de la primera meitat no van arribar les ocasions de gol. La primera va ser pels visitants, ben resolta per Pau amb dues intervencions de mèrit. Didac ho provava des de la frontal de l'àrea. Poc després, era Milla qui estava a punt de marcar, però Peris ho evitava sobre la línia de gol. La gran oportunitat pel Lleida arribaria al minut 69. A la sortida d'un córner, Molo rematava el travesser. Francis rebutjava el xut de Mario i Vial enviava la pilota als núvols quan ho tenia tot a favor. Moltes vegades li dius als davanters, els defenses creu que el tema no va amb ells. No? Quan fem treball de remat, sempre comentem que quan estàs a prop de la porteria, el remat ha de ser de precisió, no pot ser de potència. I la precisió és suau amb l'interior del peu. Quan estàs a prop, t'ho imagina't Biel, a 50 centímetres, sense porter i sense res, i li fot amb l'empeina i a rebentar, que quasi la trau, crec que ha anat a l'Eque. Pues bueno, si ja falles això, dius, va ser molt complicat, perquè una ocasió tan clara... L'Olímpic també va crear perill, sobretot a pilota aturada, però novament Pau mostrava la seva qualitat sota els pals. Els blaus ho van intentar fins al final, però sense obtenir el premi del gol. És a dir, el partit còmode jo crec que no era per a ningú, un partit així, amb un equip davant que des que ha començat el partit va al límit del reglament, que no sol va al límit del reglament perdent temps cada vegada, doncs al límit del reglament, preparar el partit, faltes... És molt difícil competir amb aquest partit, però bueno, no se pot estar còmode, llavors tu has de posar molt i ells crec que tampoc han estat còmodes. És a dir, el Lleida no ha estat còmode i crec que l'Olímpic encara ha estat menys còmode. Amb aquest empat, els de Seligrà es situen cinquens a la taula. El pròxim partit dels blaus serà el camp del València-Mestalla.